Clar. Bueno... I aquestes cases les fan noves perquè això, aquí fan l'entrada de l'agrobotiga. Aquí. Això és agrobotiga. Això és allò de les oficines, que dius que queda al damunt. Ah, sí? És tot això d'aquí. És el que queda al damunt de l'entrada. Aquí hi ha l'entrada, l'entrada és aquí. Sí. L'entrada és aquí. Aquí, bueno, al damunt hi ha... Sí, és el que heu vist d'allò que està enganxat. Sí. Què són aquestes peces d'aquí? Això són de l'envasadora. Segons el tipus d'ampolla que hi poses, has de posar aquesta d'allò perquè vagi... perquè hi càpiga l'ampolla. I aquí hi ha aquest altre nivell. Aquí és allò que és el lavabo que de baix es veu. Ah, és aquella que... És un sobreposat i... Sí, sí. Ja he vist una cosa estranya. Sí, el lavabo. El baixant aquí. Sí, anem baixant per terra. Tota aquesta treballada d'aquí, tota... El què? Dius que ha fallat? Aquí hi ha recs. Aquest cavall aquí, que és l'únic que veia jo, que es veu bastant malament, Sí. és justament perquè té el baixant. Pot ser que hi hagi un d'allò d'aigua. Aquí té tot allò per enganxar-se al rast, tots aquells pals d'allà. I mira aquí tens aquí moltes d'aquestes de rosca. Ocells, segur? El dia de demà, tot això. Però clar, aquesta estructura tota vista queda de collons, de bonic. Això hi és, aquestes bosques estan dibuixades. Jo crec que l'estat actual és molt bastant... Que aneu de bateria aquí? No feu ni bata de vi? És molt més xulo això aquí dalt que baix. Sí. Com? Que és més bonica aquesta planta. Perquè ara tu feu oli, no feu aquí. Home, si no fem 5 molt nou, això no ho faria. Deixa. Tot lligat. Pues com fer la planta d'aquí dalt, tots aquests desnivells i tot això. Hi ha lío aquí, Nosaltres això no m'ha tocat res ara, però vaja. Que tot això ho he vist i ho he anat mirant a la secció així, veig que està bastant bé. Això d'aquí és un lavabo. Si vosaltres què heu de fer ara? Només sota això? Muntar el projecte executiu, que realment, mira, aquí s'ha de fer un forjadet, aquí. S'ha de fer un forjadet, tota la fusteria, tot el tema estructural que es fa amb aquesta coberta, refer la coberta per dalt, aïllar-la, fer el forjadet aquell de la... I què tenen previst aquí per la coberta ara actualment? Canviar-la o què? No, aquí hi ha un pressupost de no arribar a 100... Quan era? 130, 140.000 euros i el que es pugui.
Bueno.